Bé, no sé vosaltres, però jo ja m'ho temia. Bon dia a tothom. Permeteu-me que comenci explicant-vos que si fa un temps, posem-hi un any, per exemple, m'haguessin dit que avui em tocaria fer aquest discurs, no m'hauria cregut, o hauria respost que ni de broma. Però el fet és que després d'uns mesos de fer-nos pressió els uns als altres, fins i tot cert xantatge emocional, bé, vaig acabar pensant que potser em tocava fer el pas. Això no us ho explico en cap cas per cap tipus de modèstia, ni per fer-me el desmenjat o per fer-me l'estret, sinó perquè crec que il·lustra bé una qüestió que és fonamental, essencial, en el nostre col·lectiu. El que és important, el que realment importa, és el projecte de poble que compartim, que ens uneix i que ens compromet. I per poder-lo defensar, per poder fer cada feina necessària, la gent acabem sortint. En aquest sentit, el pas per la institució és una tasca evidentment necessària, molt important, però una tasca més, al servei d'uns objectius que són comuns i col·lectius. Amb això tampoc vull, en cap cas, menys tenir l'honor, però també el compromís i el repte que suposa encapçalar aquesta llista i, per tant, de ser alcaldable. Estarem d'acord que això de la primera línia de la política municipal pot ser molt estimulant i enriquidor, però també un niu de nous maldecaps per tothom qui gosi posar-s'hi. La bona notícia per mi, allò determinant per acceptar aquest compromís, és que penso que tenim tots els ingredients per trobar-hi tot el sentit del món i per anar a totes. Tenim un projecte de poble que ho mereix i que es concreta en un programa sòlid, consolidat després de 4 anys i amb una important ja obra de govern. Un col·lectiu fantàstic i preparat, assembleari, proactiu, crític i autocrític, i que continua creixent. I una aposta que en cap cas s'encamina a conformar-nos amb ser testimonials o accessoris a l'Ajuntament. El poble decidirà, evidentment, allà on col·loca cadascú, però nosaltres sortim a guanyar. I tan important com això ho fem des de la premissa bàsica de l'honestedat. Desenvoluparé una mica aquests punts i per fer-ho penso que pot anar bé una mica de context. La CUP Alternativa per Llagostera va néixer fa no gaire més de 4 anys, tot just pocs mesos abans de les eleccions passades. Un grup de gent molt divers, alguns ens coneixíem de molts anys, de 1000 batalles, d'altres es van activar al poble a partir de l'1 d'octubre i l'experiència del CDR, ens vam unir amb la idea de propiciar un canvi al poble a través d'una confluència municipalista emmarcada en l'àmbit ideològic de l'esquerra independentista. La veritat és que vam fer molta feina en molt poc temps, ajudats, això sí, per molta participació. I vam encarar les eleccions demanant entrar amb força per poder ser motor de canvi. Aquest va ser el nostre principal lema. I el poble va decidir que fos així. Gairebé 800 llagosterencs ens van fer confiança i vam obtenir 3 regidors, no gaire lluny dels 4 i 5 d'Esquerra i de Junts. En altres termes, vam assolir un 21% del vot respecte al 30% d'aquests dos partits. Ara, 4 anys després, toca fer balanç. Per una banda, esclar, de l'acord amb Esquerra, que en el seu moment no va ser senzill. Pactar un govern de coalició sempre requereix de sessions programàtiques, de compaginar prioritats, fins i tot maneres de fer i entendre la política diferents. I la valoració, a dia d'avui, és positiva. En línies generals, clarament positiva. No només no s'han complert algunes previsions fatalistes en relació amb el canvi que va suposar el nou govern, sinó que, i a pesar, com deia l'Anna, del fort sotrac de la pandèmia, que no podem oblidar, s'ha avançat de manera global en moltes qüestions, des d'una clara aposta social en els comptes a un enfortiment imprescindible de la institució, començant per capgirar les problemàtiques de personal estructurals que ens hi hem trobat. Aquesta és una qüestió segurament poc coneguda, però d'una gran transcendència. També per impulsar unes polítiques participatives que, si bé encara queden molt lluny d'allò al que nosaltres aspirem, són, sens dubte, un primer pas en la bona direcció. En aquest sentit, el de la participació, deixeu-me explicitar que no només desitgem una bona integració en la presa de decisions de la ciutadania, dels serveis de l'Ajuntament, del teixit social, entitats o d'agents diversos segons cada qüestió, sinó també del conjunt dels representants polítics que són al consistori, també els de l'oposició. I crec que és necessari remarcar el bon clima de col·laboració que hem viscut aquest mandat entre govern i oposició i que ens ha permès grans consensos,
dels quals m'agradaria destacar el suport conjunt a unes polítiques d'habitatge molt ambicioses, o el fet, poc comú, que s'hagin aprovat pressupostos i ordenances fiscals per unanimitat. Això mostra una predisposició del govern a la col·laboració, però també és clar i és d'agrair dels grups de l'oposició. Relacionat amb això i amb l'esment que he fet a l'honestedat, vull deixar clar, personalment i en nom del col·lectiu, que mantenim el compromís de tenir sempre la mà estesa a tothom amb l'objectiu de treballar pel bé del poble i el de confrontar idees, sempre que calgui, des del respecte i la humilitat. Que estem determinats també a ser absolutament rigorosos amb l'efectibilitat de les propostes electorals que ens fem nostres. I finalment, que qualsevol plantejament o acció per part d'altres que vagi contra els principis més fonamentals pels que nosaltres fem política ens trobarà de cara i amb tota l'energia. Com deia en Cudi, hi ha un horitzó que dona sentit a la nostra acció i que s'acaba plasmant en la pràctica del dia a dia. El de l'alliberament nacional, la justícia social i la sostenibilitat mediambiental. La nostra voluntat de governar, doncs, en cap cas ens farà negligir en aquests principis, ja sigui transigint en la defensa de cap dret bàsic ni atorgant cap quota de poder a ningú que no el respecti. Us deia, doncs, que el nostre balanç del pacte de govern és positiu. Ho és encara molt més, però, tota la feina que hem pogut fer directament des de les regidories ocupades per la CUP Alternativa. És en àrees com les de cultura, drets socials i feminismes, medi ambient o habitatge, on hem pogut treballar de manera més directa, esclar, segons el nostre programa, el nostre criteri i la nostra sensibilitat, on trobem l'obra de govern que millor parla per nosaltres i que demostra allò que diuen, que quan hi som passen coses. L'Anna, l'Enric, l'Anna Drou, l'Anna Vinyes, l'Enric, ens han fet bones pinzellades de tota aquesta feina. Però bé, ja tindrem molt de temps per reivindicar-la tota, així com les possibilitats de poder continuar-la o els riscos que no sigui així. Vull aprofitar, però, per traslladar un agraïment col·lectiu als 3 regidors que l'han dut a terme i que realment s'hi han deixat la pell. En David, l'Anna i l'Enric. Tenim, doncs, l'aval de la feina ben feta i el bagatge de l'experiència de govern. Durant aquests 4 anys hem après molt. Comptem també amb un col·lectiu nombrós i vigorós que sosté i impulsa el projecte. Podem dir orgullosos que durant aquests anys hem demostrat ser, sens dubte, l'organització política que més activitat ha desplegat al poble. Les èpoques electorals a vegades es poden fer feixugues, és bastant sovint que és així. Especialment quan el màrqueting se sobreposa a les propostes, quan en comptes de la contraposició d'idees primen xafarderies sobre si en tal li ha dit Coldolla en Pasqual. Creiem que a mi això no em fa cap il·lusió i en aquesta ocasió, com comprendreu, encara menys. Però aquests períodes també són una oportunitat única per aixecar la vista del dia a dia i per pensar col·lectivament a mitjà i a llarg termini. Per pensar en el poble, en la societat i el país que volem. I això sí que entusiasma. Els mesos que venen tindrem molta feina a explicar-nos, però també molt a escoltar. I ho farem amb moltes ganes. Llagostera és un poble magnífic, per múltiples raons, des del nostre patrimoni natural històric al dinamisme del nostre teixit associatiu. Tot allò que és valuós, i podem estar orgullosos que a Llagostera són moltes les coses que són valuoses i funcionen, cal cuidar-ho. També tenim molts problemes, mancances i amenaces, bàsicament els propis del sistema econòmic que ens subjuga i del context general en què vivim, començant pels efectes de la situació econòmica i el seu avenir incert. Conscients dels límits de l'acció municipal, però també que molt sovint permeten anar molt més enllà del que alguns ens diuen, de ben segur que qui formi part del proper govern serà determinant en la manera com s'encarin aquests problemes des de l'Ajuntament. La primera i principal administració, com va quedar perfectament palès amb la irrupció de la pandèmia, a què acudim quan van mal dades. La institució que, ara que ens encaminem cap als 10.000 habitants, ha de continuar planificant com volem que es desenvolupi la Llagostera del futur. Nosaltres hi som i avui ens presentem per treballar pel poble i per al bé comú. El bé comú, que és el bé de les grans majories. Ho fem convençuts que defensem el millor projecte per al municipi i que ho fem amb el millor equip.
que és aquest que veieu aquí, però no només, són molts més. Si fa 4 anys demanàvem entrar a l'Ajuntament amb força, a partir d'avui en demanarem encara més. Més força per guanyar, més força per poder fer més feina. Visca Llagostera, visca el poble i visca la terra. Lliure! Moltes gràcies.